dándoles las gracias. A Gloria, a Hamid, a Malika, a Shaida, a Juan Carlos y a todos los que estáis. No estáis aquí por primera vez. Llevamos años y años y años trabajando. Juan Carlos, tú sabes, las agrupaciones hoy de Iniciativa Verde, las de Esquerra Unida, cada vez se parecen más a nuestras ciudades. Hemos conseguido lo que hace tiempo que no conseguíamos y lo que nadie consigue. Que no te vayas a hospitales y nuestra agrupación sea el reflejo de nuestra ciudad. Y eso es muy importante. Y esa es la diferencia. Hay algunos que hablan de la inmigración como la hablan. Hay otros que creen que la inmigración es simplemente ir a hablar con la entidad pakistaní, latinoamericana, colombiana, marroquí. Y hay otros que creemos que es otra cosa. Que se trata de que seáis protagonistas. De que seamos protagonistas. Que coprotagonicemos nuestra historia. Y esa es la diferencia. Hay algunos que os quieren debajo de las piedras, que os escondáis, que disimuléis lo que sois, que trabajéis como burros, pero que luego no utilicéis la sanidad, ni la educación, ni las políticas de vivienda. Y hay otros que creemos que esa sociedad solo sale de esta si salimos de forma compartida. Por tanto, os tengo que decir que vamos a continuar después del 28, con los que votan y con los que no votan, con los ciudadanos y las ciudadanas. Y vamos a continuar trabajando. Y por tanto, lo que tengo que decir es que nos vais a tener ahí. Pero que también os queremos al lado el próximo día 28. Y que por tanto, que gracias, que shukran, que shukriya, que en definitiva os estamos agradecidos, pero queremos que continuéis a nuestro lado. Jo vull començar dient, mireu, aquest país, les migracions formen part de la nostra història, de sempre. En aquest país, molts van immigrar a casa meva, a Argentina, i després van tornar. Molts van venir a Múrcia, als anys 20. Molts, després de la Guerra Civil, van marxar a França i a Mèxic. I quan estaven a Mèxic, o a Xile, o a l'Argentina, van ser coprotagonistes de la història argentina, o xilena, o mexicana. I molts, als anys 60 i als 70, van venir cap aquí, que aquest país fos diferent, fos nou. És a dir, aquest país és això. Històries, moltes històries de migracions. I des del 2000 han vingut marroquins, pakistanesos, equatorians, colombians, peruans, argentins, romanesos, equatorians. Han vingut d'arreu. Aquesta és la realitat. I avui som un país diferent. Però un país diferent que no torna a ser el país que érem. Quan jo era petit, fa només una generació, a la meva escola, al meu barri, allà on estudiava, hi havia un negre. Era el negre. Un. Us explico això, perquè en la història de cadascun de nosaltres el que evidencien és que aquest país ha canviat radicalment, que ha canviat la pell, que és totalment diferent. I ho hem fet a Mèxic. Aquest país ha canviat molt i molt ràpid. Però en aquest país no tenim els bandits francesos. En aquest país no tenim odi i racisme als nostres barris. En aquest país les coses funcionen, i amb dificultat. Funcionen amb dificultat, però funcionen. Aquesta és la realitat. I la pregunta és, com volem continuar? Com volem continuar? Doncs jo crec que avui els fills que pugui tenir el Juan Carlos o els fills que puguem tenir els que vam néixer aquí, el que volem és que quan creixin no es vegin com a separats, com a diferents, com a enemics. Aquesta és la clau. I això és el que també ens juguem en els propers anys. I això és el que també ens juguem en les properes eleccions. Us reconec que tenim un problema. I el problema no és menor. Europa. Les onades que venen d'Europa que el que fan és situar la lògica precisament de la criminalització de l'Índia. La directiva del retorn, què és? La directiva de la vergonya, que precisament el que fa és retallar drets. Què són, si no, les expulsions de Sarkozy? Amb tota Europa mirant cap a una altra banda, també el president Zapatero, fent que els interessos, com sempre amb el president Zapatero, estiguin per davant dels drets humans. O què és quan la senyora Merkel diu no, s'ha acabat el model multicultural? Sé que alguns, a Europa, a Espanya
i malauradament també a Catalunya, volen que els immigrants siguin treballadors visitants, o dit d'una altra manera, treballadors clínics. Els utilitzes i els llences. Treballadors clínics. Però no, aquí va venir mà d'obra barata. Ho explicava molt el Javi. Va venir mà d'obra barata perquè era el model econòmic que volien alguns. Parlaven de la necessitat de regular les fronteres, però permetien l'entrada de mà d'obra barata per ser explotada. I la pregunta és, i ara què? Doncs jo crec que ara el que hem de dir és que no van venir només treballadors, que van venir persones, que van venir dones i homes, que van venir fills, que van reagrupar les famílies, que en definitiva som ciutadans, que sou ciutadans i que per tant sou treballadors, però sou dones, sou homes, sou pares, sou mares, sou veïns, sou el país. Sou el país. I que per tant el que no pot ser és que se'ns tracti, se us tracti com a treballadors clínics, que us intenteu, que us pagueu d'amagar sota les pedres, desaparèixer si no hi ha feina. Perquè si algun dia torna a haver feina, llavors sí, a treballar. Però si no, ni a la sanitat, ni a l'educació, ni als serveis socials bàsics. Aquest no és ni el meu ni el vostre model de país. Jo sé que hi ha models diferents. Hi ha el model francès, l'assimilacionista. Hi ha un altre model, l'anglès o l'holandès, el de la multiculturalitat. Ara, això sí, cadascú al seu barri, sense molestar, sense barrejar-se, tots separadets. I jo crec que el que hem de demanar nosaltres des de Catalunya, des de l'esquerra, des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida, i dels coprotagonistes de la història, és que volem un altre model. Un model de coprotagonismes, un model intercultural, un model de mestissatge, però de mestissatge en definitiva per crear aquesta nova cultura catalana, que al igual que la cultura d'avui, la cultura catalana, no és igual que la dels anys 20, la cultura del 2015, del 2020, la cultura catalana no podrà ser igual que la cultura del 2000 o del 2001 o del 2002. Nosaltres, deia la Glòria, volem continuar sent un sol poble. I per ser un sol poble, què necessitem? El vostre protagonisme. El vostre coprotagonisme. Per sortir-nos de la crisi de forma compartida. I per fer, en definitiva, que ens en sortim no assenyalant el diferent o a l'altre, sinó precisament agafar-se la mà i tirar endavant. Mireu, el govern d'esquerres ha fet coses. I ha fet el que no s'havia fet fins ara. S'han fet polítiques d'acollida. S'han redimensionat els serveis públics. De fet, els millors exemples de les polítiques d'èxit són allò que hem fet nosaltres. Mireu, el Lluís Esteve, Hospitalet. S'ha impulsat un pacte entre tots els centres finançats amb diners públics, siguin públics o siguin concertats, i s'ha acordat una distribució més equilibrada de la nova població escolar, de manera que el criteri de places lliures no sigui l'únic criteri per si un va a una escola o va a una altra. Què s'ha aconseguit? Que el 2007 alumnes d'origen immigrant que es matriculaven a centres concertats, 200. Avui, 1.300. Segur que no és suficient. Per això el que fa és que avui a l'Hospitalet el model no sigui el de la segregació. Això ho hem fet a Vilanova. Això ho hem fet allà on nosaltres governàvem. I això són solucions, i no assenyalar amb el dit com fa la senyora Sánchez Camacho passejant-se pel barri de la Salut. Creant societat, evitant el gueto. Creant societat i fent en definitiva que entre tots ens en sortim. I aquest és el model que nosaltres volem. Nosaltres som els que hem ampliat les beques menjador, passant de 30.000 a més de 77.000 famílies. I per què? Perquè quan actualitzàvem l'acord d'entesa creiem que aquest era un element clau i que la beca de menjador s'havia de donar en funció de criteris econòmics. Però clar, quan alguns diuen que quiten la beca comedor, en fet, som nosaltres que donem solucions dient no és que te quiten, és que cal multiplicar les beques menjador. I som nosaltres els que hem plantejat la proposta. Som nosaltres els que estem intentant amb el desplegament dels Mossos que hi hagi policia de proximitat. Clar, on hi ha més conflicte, i on hi ha més conflicte? On hi ha pobresa. On hi ha pobresa, no on hi ha immigració. I per tant som nosaltres que plantegem propostes, però alguns prefereixen l'odi i això sí, no trobar solucions. Doncs bé, jo crec que són aquestes polítiques precisament les que hem de reivindicar. I són aquestes polítiques les que hem fet. Què passa? Que pel mig s'ha colat un partit amb manca d'ètica, amb tot el cinisme del món. Un partit que quan governava el que no feia és controlar els fluxes. Deixava entrar la immigració irregular per barajas
els explotava, i després anava als barris acusant a la immigració de ser el mal de totes les... la causa de tots els mals. Aquest és el problema. I s'atreveixen a tot. García Albiol s'atreveix a tot. Sánchez Camacho s'atreveix a tot. Li diuen, els immigrants escolen. I diu, sí, té raó. En comptes de dir, no, no és veritat. Entre altres coses perquè els immigrants utilitzen més de la salut. I no perquè l'utilitzen menys o més, sinó perquè van venir joves. I com que són joves, l'utilitzen menys. Tan senzill com això. I perquè més ningú escola, perquè tu demanes hora, i quan demanes hora, et donen hora, punto. Però Sánchez Camacho, amb un programa de televisió, diu, sí, té vostè raó. Amb aquest lepanisme català que emergeix als nostres barris i en els nostres carrers, sense fer pedagogia, i apropar-nos precisament a les pitjors experiències. No és aquest el camí, i ho sabeu, no és aquest el camí. Ells plantegen el contracte per immigrants. Doncs mireu, jo crec que avui hem de plantejar un altre contracte. El contracte per l'ètica en la política. I l'ètica en la política què és? No enganyar, no robar, no manipular, no atiar el conflicte en funció de l'origen o la llengua, no canviar drets per vots. Aquest és el pacte que nosaltres demanem. El pacte de la dignitat, el pacte per l'ètica en política, i no allò que ens estan plantejant. Mireu, l'altre element preocupant és que si això és el que diu Sánchez Camacho, no sabem què diu Convergència i Unió. El que comença a preocupar de Convergència i Unió són els seus silencis. Silencis clamorosos. Silencis que no expliquen. Jo no sé què diuen ara al Padró. Quin és el camí? El de l'alcalde de Vic? El de l'alcalde de Vic, que farà que molts immigrants no tinguin dret a la salut? O a l'educació? Hi ha dones i homes a Vic que perquè han tingut accés a l'educació el que han pogut és viure i viure millor. Planejat? Què és planejat? Sinó una expressió precisament, planejat al Khatsmi, de la normalització d'aquest país. Però jo no sé què demana Convergència i Unió, i m'amoïna, em preocupa, em neguiteja. I em neguiteja que Convergència i Unió, amb els seus silencis, i que el PP, amb aquest discurs salvatge, la combinació de silenci i de discurs salvatge, acabi sent un model precisament que rendeixi davant de les tentacions populistes i davant d'una societat que rendeix precisament a la segregació. Sabeu perfectament que només Iniciativa Verds Esquerra Unida hem dit, hem fet, hem votat el mateix, arreu, a Vic o a Reus, al Parlament o al Congrés. I que a més amb el tema del padró nosaltres no hem espavilat. És per això que us demanem compromís. I compromís per fer què? Perquè les propostes d'Iniciativa Verds i d'Esquerra Unida tinguin endavant. Compromís perquè hi hagi igualtat de drets, de deures, d'oportunitats, de totes les persones que viuen a Catalunya. Perquè la igualtat passa per la plena ciutadania. I sí, que hi hagi deures, clar que sí, i que es compleixin la llei, per descomptat, com tothom, però que hi hagi drets, també, que hi hagi drets. I que tots haguem de complir la llei, però que també tinguéssim els mateixos drets si paguem impostos. És un principi no de la Revolució Francesa, no. De la Revolució Nord-americana. No more right without taxes. Només impostos sense drets. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. I això és el que nosaltres demanem. Mireu, avui, si les persones migrades poguessin votar, segurament el PP no s'atreviria a fer el discurs que fa. Però clar, com no poden votar, va de lliure. Va de lliure. Però si les persones migrades poguessin votar, no s'atrevirien. Què diu el Manual Europeu per la Integració de les Persones Immigrades? Que el dret de vot és el millor dels antídots contra el racisme i la xenofòbia. Per què? Perquè al moment dels immigrants poden votar, si tu et passes als 3 pobles on està passant avui Sánchez Camacho, els immigrants et castiguen. Per això nosaltres demanem precisament solidaritat, convivència en la diversitat, però també demanem participació política. Això què vol dir? Que avui els immigrants heu de ser protagonistes, com ho sou avui, com ho sou a la coalició, a Iniciativa Verds Esquerra Unida. Però heu de ser protagonistes en teixit associatiu, amb les AMPAs, amb els sindicats socis, amb les esportives, i ho esteu sent. Però és des d'iniciativa on demanem ja la participació política.